Anem a realitzar ara la transferència de sedestació al llit a decúbit supí, és a dir, d'estar sentat a la vora del llit amb els peus penjant, estirats boca amunt. Aquesta maniobra la realitzarem quan vulguem estirar a la persona per anar a dormir. Començarem col·locant-nos al costat més dèbil de la persona dependent. Neutralitzarem el braç més proper a nosaltres o bé també pot passar el braç per darrere de les nostres espatlles per agafar-se. Superposarem la cama més propera. Col·locarem una presa en respatller, agafant-nos amb la punta dels dits en la part més llunyana de la base del coll. Mai l'agafarem del clatell. Ens situarem en posició de banqueta amb una base de sustentació àmplia amb un peu en direcció cap on anirem. Genolls en flexió, glutis i abdominals en tensió i l'esquena recta. El braç lliure el passarem sota els panxells de l'usuari, amb la mà en pronació i els dits estirats i junts. Simultàniament, tirarem de la presa amb respatller amb un moviment cap endarrere i pivotarem endavant amb la presa de les cames. Anirem acompanyant l'acció de tombar-se amb una finta lateral flexionada mentre va lliscant la mà situada a la seva esquena. Després, situarem els braços i les cames en una posició còmoda per afavorir el descans.